El fred i el vent no han aturat els visitants que han volgut gaudir del primer cap de setmana d'un dels pessebres vivents referents a nivell català, el pessebre dels Estels. Alguns l'han visitat per primera vegada. Pues bueno, el meu marit té un conegut que li va dir de venir i després per internet també sortia i van dir, pues mira, anem a veure-ho. Anem una mica cegues, però m'han dit que és molt xulo, amb la qual cosa anem a veure què ens trobem. Vam venir aquí perquè la meva tieta va comprar unes entrades online i vam pensar que seria xulo visitar l'Hospitalet de l'Infant i després venir aquí al Pessebre per la tarda. D'altres han repetit l'experiència amb més acompanyants i han pogut gaudir de les noves escenes. Vam vindre l'any passat, ho vam descobrir per primera vegada, no ho coneixíem, la veritat, i mos va encantar. I la prova és que vam vindre només el meu home i jo, i enguany venim i portem 9 persones més, que són germanes, cunyats i nebots. El muntatge que fa valdre els antics oficis ha comptat aquest 2023 amb 250 col·laboradors del municipi, però també d'altres pobles i ciutats de la província, una xifra que el mateix president de l'Associació de la Masia de Castelló, Santi Nomen, ha celebrat. Hem volgut que la gent del nostre territori, del Camp de Tarragona, de Reus, de la província, perquè nosaltres sempre diem que aquest pessebre és de la comarca, de la província, que se'l faiguin seu, i això també hem volgut donar-ho, i hem vist que hem trobat una bona rebuda i han vingut uns 25 actors. No? Un dels objectius d'enguany també ha estat el de superar les xifres de visitants d'altres edicions i tornar a consolidar el producte que va patir els efectes de la pandèmia. En el primer cap de setmana s'han venut unes 3.000 entrades i s'espera que el segon cap de setmana permeti superar els 6.000 tiquets totals. El pessebre romandrà obert els dies 16 i 17 de desembre amb passis de mitja hora de les 5 a 7:45 del vespre. Les entrades tenen un cost de 12 euros per als adults i de 7 per als infants de 4 a 9 anys.